Nunca negativo, siempre positivo. Meva. Sí, Teva, perquè m'han indicat que tinc una debilitat. Un clàssic. Una avorrida! Quanta incultura! Calla la cervesa sense neurona! Ei! Sense dubtar. Ei, que jo sí que tinc neurona! A veure! Mira! Te les puc portar? I tant, i si vols tenir alguna. Li està traient els polls. No, li compta les neurones. Jo també vull. Prou! Crec que marxo! Prou! Crec que marxo! Prou! Que crec que marxo, eh? Que crec que marxo! 3 mesos llançats a la brossa amb una colla directa! 2, 4, 5... Mambo! Arriba l'estrella de l'espectacle, sisplau. Saludem-nos. Aquí, l'establet sóc jo. Ni us ho vist! L'actor principal sóc jo. I per què vosaltres i no jo? Perquè jo sóc el malalt. Com? Tots 3 sou de protagonistes. Estem fent una obra moderna. Però n'hi ha una clàssica. No, era una obra avorrida. No creieu que hauríem de començar? El públic ens comença a mirar malament. Però si falta la meitat de la companyia. Un desastre. Un desastre! Millor i deixem estar. Ui, no, mira'l. Se'ls està transfigurant la cara. I si marxem dissimulant? No em trafiquis! Ves les passes més grans. O tu més petites! Voleu parar? Tothom us està mirant. Dissimulem! Crec que no funciona. I si el diem? Crec que tampoc funciona. I si els anem a saludar? Què cosa? He sentit dir que de vegades un públic enfadat ha arribat a cruspir-se els actors. Però nosaltres no som actors, nosaltres som pallassos. Ara som uns actors que fem humor, eh? Això que el públic es cruspeix als actors és una llegenda urbana, com la de la noia de la curva. I si ho anem a comprovar? No! Era broma. No tinc ganes de morir tan jove. Continuem amb el nostre pla de fugida. Comencem amb els
Resulta que aquest mes ja n'he pres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 lavatives. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 medicines. I comptant que el mes passat hi havia 12 lavatives i 20 medicines, ja no se'm fa estrany que aquest mes no m'hagi trobat tan bé com l'altre. Ho haig de dir al senyor Morgot per qui posa. Emporteu-vos això! I ara, si no hi ha ningú, sempre em deixen sol. No hi ha manera de fer-los estar aquí. No ho senten, aquesta campana fa poc soroll. S'han tornat sords! Toneta! Completa mala peça, quina ràbia d'un. Ding, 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 ding! Déu meu, aquesta gent em deixarà morir aquí! Ai, Xavi! Canalla, me la pell! Feu una llegenda de bòlit que m'he donat un cop de cap al cantell del finestró. Traïdora! Ja fa una hora. Ai! Fa una hora. Vols callar d'una vegada desvergonyida que et renyo? Això mateix, només faltaria. Ara digues el pegat que m'acabo de fer. Deixeu-me sol, és que vols que... No podré donar gust ni de renyar-la. No us hi ratlleu tant com vulgueu, que filla tot. Si m'interromps a cada pas, no em deixes ni parlar. Si vosaltres voleu donar el gust de renyar, jo ja em puc donar el gust de plorar, ves? Ai, tothom fa el que pot. I no es pot demanar menys. Això m'he guataviona per la pròxima lavativa que m'han de donar d'aquí una estona. Ai, Déu meu, el que és aquest senyor Farum? I el senyor Burgoig es diverteixen força amb el vostre cos. Me'n podria dir quin tant remei teniu, perquè esteu molt malalt. Calla, ignorant, que en saps tu de medicina. Au, ves i digue-li a la meva filla que l'espero, que li haig de dir una cosa. Mira, ja ve, ni que hagués endevinat els vostres pensaments. Para! Angèlica, t'haig de dir una cosa. Quin mal de ventre. Ja torno. Dóna'm el bastó! Cuiteu, senyor, ja ens dóna la pena el senyor Farum. Toneta, Què? mira un moment. Ja et miro, ja. Toneta. Sí, Toneta, i què? M'endevines de què et vull parlar? Oh, i tant que ho endevino, del teu jove enamorat, que ja fa 6 dies que no em comenten res, i si no parleu tota l'estona vol dir que no us trobeu bé. Doncs si ho saps, per què no ser la primera en dir-me alguna cosa i així m'estalviaries d'haver de començar el tema? Doncs perquè no em dones pas temps per fer-ho, tu et dediques tant que costa avançar-se, nena. Ai, Toneta, només està parlant-te d'ell. No trobes, Toneta, que és un home molt ben plantat? Oh, i tant que sí. Que té la ira més elegant del món. No cal pas dir-ho. Un aspecte immillorable. Sí. I que tant el que et diu com el que fa, tu no se queda en res. Esclar. Ai, Toneta, et sembla que m'estima tant com diu? Bueno, mira, aquestes coses de l'amor s'han de pensar 2 vegades. De vegades són una cosa i són una altra. Ai, Toneta, què em dius ara? Quina desgràcia. De la manera en què em parla. Podria ser que no fos sincer. Bueno, que si no aviat ho sabreu. La decisió de demanar-te casament, com escrivia ahir, és una manera ràpida de saber si et diu la veritat o no. Serà una bona prova. Si ell m'enganya, ja no en creuré cap home. Ara torna el vostre pare. Filla meva, t'haig de donar una notícia que potser no esperes. Et demanen el matrimoni. Què tal? Riu. Joan,
joventut. Pel que veig, no cal pas que et pregunti si ja et vols casar. He de fer tot el que em vulgui manar, pare. M'agrada tenir una filla tan obedient. El tracte està fet, doncs. I t'he promès. Sóc jo, pare, qui ha de seguir cegament la vostra voluntat. La meva dona, la vostra madrastra, volia que et fes boig. La teva germana petita, també. No volia accedir al casament, però m'he imposat i ja he donat la meva paraula. Ai, pare meu, li dono les gràcies per tantes bondats. Sincerament us agraeixo, és l'acció més assenyada que heu de fer-me mai de la vida, mai de... Encara no el conec en persona, però m'han dit que no estaria content i que tu també. Segur que sí, pare. Ah, que l'has vist mai, tu. Jo, ja que el seu consentiment m'autoritza a obrir-vos el cor, no us negaré si us dic que fa una setmana la casualitat us va fer conèixer. M'han dit que és un xicot ben plantat. Això és veritat, pare. I es veu. És força. Que fa força goig. Amb faccions agradables. És mal. Bon noi. Com no n'hi ha d'altre al món. Sap grec i llatí. Ves? Això sí que no ho sabia. I d'aquí a 3 dies serà metge. Un metge? Sí, és que no t'ho ha dit. No, no m'ho ha dit. I vos com ho sabíeu? M'ho ha dit el senyor Purgot. Com és que el coneix el senyor Purgot? És el seu nebot. En Clean és nebot del senyor Purgot? Quin Cleant? Parlo del nebot del senyor Purgot, del senyor Trafoiros, en Tomàs Jafoiros. M'ha acordat el casament aquest matí, el senyor Farús, el senyor Purgot i jo. Demà aquest aspirant a gendre va venir a veure amb la seva mare. Mira què et passa, que et veig tota esgrogueïda. Vos parlàveu d'una persona i jo n'he entès una altra. Què? Senyor, hauríeu fet un projecte tan absurd, amb tot el que que tenim. Voldríeu casar a la vostra filla amb un metge? Vols dir que no et fiques allà on et demanen que ets tan collida com ets? Déu-meu, amb calma, que abans de seguir insulteu. A veure, si és que no podem raonar tots junts sense empipar-nos. Què motiu us mou, sisplau, per volar aquest casament? El motiu és que em veig invàlid i malalt. I vull tenir un gendre metge per tal de rebre un bon ajut contra la malaltia. Ja. Tenir a la família del fons els remeis que necessiti i algú home que pugui fer les visites i les receptes. Doncs bé, això és un bon motiu i és agradable contestar-se amablement als uns als altres. Però, amb la mà al cor, trobeu que esteu malalt? Què vol dir si estic malalt? Ai, doncs sí, senyor, esteu molt malalt. Jo estic absolutament d'acord. Sí, malaltíssim, però la vostra filla s'ha de casar amb un marit per ella. Escolta, com no és malalta, no fa falta que sigui metge. Gràcies. Soc jo que un gendre metge i una filla com cal ha d'estar encantada de casar-se amb algú que sigui útil per la salut del seu pare. Ara sí que l'heu fet bona, senyor. Voleu un bon I consell? quin és aquest consell? Que no penseu més en aquest casament. I per què si es pots més? Perquè la vostra filla no ho consentirà. Que no hi consentirà? No. La meva filla. La vostra filla dirà que no li ha de fer res d'aquest Diafoirus, ni del seu fill, Tomàs Diafoirus, ni de tots els Diafoirus del món. Doncs m'és ben igual. Aquest noi és més bon partit del que sembla. Serà un noi ben ric. Oh, senyor, tot això és molt bonic, però torno allà mateix. Us aconsello, a vosaltres, que busqueu un altre marit per ella, perquè no està feta per ser la senyora Diafoirus. Doncs jo vull que sigui. No digueu això. Què vol dir que no digui això? Doncs no. I per què no ho hauria de dir? Perquè dirà que no penseu el que dieu. Doncs que diguin el que vulgui. Però jo vull que compleixi la paraula que he donat. Estic segura que no ho farà. Oh. Ai! Oi, oi. Ai! Oi. Ai, ai, ai! Doncs l'obligaré o la farem en un convent. Ah! Què vol dir? Ah, Que no la ficaré en cap que convent. no la ficaré en cap convent. No. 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 Això, mira que divertit. Ficaré la meva filla en un convent si vull. No, ja us dic que no. I qui m'ho impedirà? Vos mateix. Jo. Sí. No us veureu amb cor. I tant que sí. Em feu riure. No dic de broma. Ai, si sou un pare massa tendre. No ho seré. Déu meu, si us conec, sou un trosset de pa.
sóc un tros de pa i quan vull sóc dolent. Tranquil, senyor. No oblideu que esteu molt, molt malalt. I ara on si has vist una rossegada de serventa per l'així el seu amo. Mira, no permetré que es casi amb el vostre Tomàs Diafoirus. Traïdora! I em farà més cas a mi que no pas a vos. Angèlica, vols aturar-me aquesta desvergonyida? Ai, pare meu, ara no us poseu més malalt. Ja t'ensenyaré ja a comportar-te. Bruixa! Què dius, què dius? Bruixa, bruixa! Preparada, eh? 1, 2 i 3! Para no! Som una estrella del teatre. Però jo vull tornar a sortir! Sortiu vosaltres, que nosaltres ho podem fer! Ai, no puc més. De guerra. Em moro. Pretty woman. Què té, pobre maridet meu? Vine, Molina, vine i ajuda'm. Què és el que tens, criator? Ai, amoreto. Sí, patito meu. M'han fet un forat de llomer. I com ha estat això, boqueta meva? Aquesta bona peça de toneta. Ha donat més llanguda que mai. M'ha fet enrobiar. Ratollineta. Calma, va. Va, refet meu. Fa un cop que em contradiu en tot i ha tingut la barra de dir-me que no estic malalt. Però això és una impertinència. Bé, però sabeu com em trobo? Formigueta. Sí. Esquirolet meu. Estimada, aquesta desvergonyida em matarà. És una poca solta, no em facis cas. I ja no sé quant temps fa que us dic que la despatxeu. Toneta! Senyora, per què feu un pic al meu maridet? Jo, senyora, Déu me'n guard, si això només pensa satisfer les necessitats del senyor. Traïdora! Ens ha dit que volia donar la seva filla per muller al fill del senyor Diafoirus. Jo li he dit que és una bona idea, però que és millor fer-la entrar en un convent. Doncs no és cap disbarat, però vostè té tota la raó. Estimada, i us la creieu? És dolenta i m'ha dit un munt d'insolències. Doncs si ho dieu, ja us crec, amic meu. Toneta, porta la flaçada i els coixins, que els posarem bé després a la poltrona. Estima, com agraeixo totes les atencions que em dones. Ajudet, posa't el dret. Ben, enfonsaré fins les orelles, Ara, aixequeu-vos. Al darrere, el coixí. Toneta, que coixí. La flaçada. Ole. Molt bé. I aquest perquè us guardi de la saber. Bona peça! Que em vols reclamar? Tan legal com estic! Què ho ha fet a bona fe, home? Estimada, no us imagineu la malícia que té aquesta poca vergonya. M'ha tret de polleguera. Ara necessitaré més de 8 remeis per tornar a estar bé. Calmeu-vos. Va, anell, coixinet. Va. Toneta, tira fora i agafa unes bosses. Estimat, sou totalment conscient. Ja us vaig dir que per mirar de reir-vos totes les atencions volia fer testament. No, no em parleu d'això, sisplau! Només de sentir la paraula testament m'esgarrifa la dolor! Us havia demanat que parléssiu amb el notari. És allà fora? Ha vingut amb mi? Doncs feu-lo passar.
i li havia demanat que us parlés d'un testament que vull fer. No suporto parlar d'aquestes coses. M'ha comentat els projectes que teniu, sí. I us haig de dir que per testament no podeu deixar res a la vostra esposa. I per què no? El costum s'hi oposa. A París això no es pot fer. L'únic privilegi que un matrimoni es pot concedir mútuament és una donació recíproca entre vius. Doncs quin costum ben inconvenient que un marit no pugui deixar-li res a una dona que l'estima tan tendrament. Em venen ganes de consultar amb l'advocat per veure què hi podem fer. No és cap advocat que cal anar a veure, perquè solen ser molt severs. Es poden consultar altres persones que saben la manera de passar de puntetes per sobre la llei i fer que sigui just tot el que ho estava permès. Si no fos així, com ens ho faríem cada dia? S'han de facilitar les coses, si no, no faríem res. Senyor, la meva dona ja m'havia dit que sou un home com cal. Així doncs, digueu-me com ho podem fer per deixar-li tot amb ella i res a les meves filles. I com ho podeu fer? Podeu triar tranquil·lament a un amic a qui donareu en forma de testament tot el que pugueu. I després aquest amic li lliurarà tot a la vostra esposa. Déu meu, no us falteu amb aquestes coses. Si un dia falteu, jo no vull continuar en aquest món. Estimada! Sí, petita meva, jo soc prou desgraciada per perdre'l. Estimada, consoleu-vos, us ho prego. No és el moment d'aquestes llàgrimes. Encara no ha arribat la vinentena. Amor meu, he de fer testament tal com diu el senyor notari. Però, com a precaució, us faré en mans 20.000 francs que tinc rere el revestiment de l'alcova i 2 pagarés que em deuen al portador. 20.000 francs! No parleu amb diners. De quants són els 2 pagarés? L'un és de 4.000 francs i l'altre de 6. Tots els diners del món són res, comparat amb el que voleu vos. Voleu que procedim a fer el testament? Sí, senyor notari, però estarem millor al meu despatx. Estimada i el company! La vostra madrastra no dorm gens i segur que empenya el vostre pare en alguna conspiració contra els vostres interessos. Que disposi com vulgui dels seus béns, mentre no disposi del meu. No m'abandoni, si us plau, en aquesta situació. Jo abandonar-vos preferiria morir, però ara per obtenir més efectes dissimularé el gel amb el que us serveixo i faré veure que comparteixo els sentiments del vostre pare i la vostra madrastra. Mira d'avisar Cleant del casori que projecten. T'ho suplico. Ara em criden, ara em criden. Que aquí demano? Ai, però si ets tu! Què hi vens a fer aquí? Vinc a parlar amb l'Angèlica. I a consultar què pensa fer amb el matrimoni que maquina i a consultar els sentiments del seu cor. Però tu et penses que si pot parlar així com amb l'Angèlica? Ja sap l'estricta vigilància en què la mantenen i que no la deixen sortir ni parlar amb ningú.
Però no vinc com a creant, sinó com a amic. Com a amic del mestre de música que m'ha deixat venir en joc seu. Aixeca. Calla que ben para. Retira't una mica i deixa'm dir-li que ets aquí. El senyor Purgat m'ha recomanat que camini 12 vegades amunt i avall de la meva cambra cada matí. Però que no m'ha dit si havia de ser amunt o avall. Senyor, ja... Parla baix, badalera, que em fas trontollar el cervell. Dic que hi ha un home... Parlis baix, et dic que no veus que estic malalt. Senyor, Què és el que dius? dic que hi ha un home que vol parlar amb vos! Senyor, Que te calles que faràs trontollar el cervell del senyor! senyor, estic content de veure-us llevat i que us trobeu més bé. Què dieu? Més bé? Però si el senyor està... cada dia més malament. Trobo que fa bona cara. Bona cara? I ara si el senyor està cada dia més malalt. Exactament. Doncs menja-veu com tothom, però això no vol pas dir que no estigui ben malalt. Oh, i tant. De veritat que em sap molt de greu. Vinc de part del mestre de cant de la vostra filla. Ha hagut de marxar uns dies, ben per aquí, i m'ha fet venir a comptes d'ell per continuar les classes. Té por de que la senyoreta, si interromp les classes, no oblidi el que ja ha après. Doncs feu venir a la meva filla. No, és millor acompanyar el senyor a la seva No, habitació. feu-la venir. Vine, Jessica, vine. El mestre de música ha hagut de marxar uns dies fora i ha fet venir aquest bon home perquè seguiu les lliçons de cant. Ai, Déu meu! Què és el que tens, filla meva? És una aventura sorprenent, pare, que em trobo ara. I ara què et passa? Aquesta nit he somiat que em trobava en un gran gastret i un home ben igual que aquest senyor se m'ha presentat i li he demanat ajuda. I m'ha tret el mal pas on em trobava. No és gens desagradable d'ocupar el vostre pensament, tant dormir com descansar. El senyor i la senyora Dia Pollos. Renoi i quin gendre que ens espera. Veurem un home ben plantat. Només m'ha dit dues paraules, però m'he quedat encisada i segur que la vostra filla també. No marxeu. És que a casa la meva filla i venen a presentar-me un promès. Que bé. És tot un honor voler que sigui testimoni d'una vetllada tan agradable. És el fill d'un bon metge i d'aquí a 4 dies serà el casament. Que bé. Feu-lo saber al mestre de música per tal que vingui. Oh, i tant. Vos també hi esteu convidats. Em feia un gran honor. Ja tenim aquí! Vinga. Senyora, el senyor Purgat m'ha prohibit que em destapés el cap. Totes les visites les fem per ajudar els malalts, no pas per incomodar-los. Senyora, ho rebo contentíssim de l'honor que em feu. I m'hauria agradat molt de poder venir a casa vostra, tant com correspon. Però ja sabeu el que és un pobre malalt i que no pot fer res més que dir-vos. Ara, em procurarà de demostrar-vos, senyora, que sempre em tindrà al vostre servei. Apa, Tomàs, digues el que has de dir. Primer el papa. Senyor, vinga, saludar, rebar d'ancià, la conèixer i estimar amb vos un segon pare i retreure-us d'ara endavant a l'homenatge més humil i respectuós. Bravo! Què tal, Mada? Ho he dit bé? Perfecte. Ara ella.
senyor. Senyora! És amb tota justícia que el cel fa que us digui mata. Aquesta no és la meva dona! I és amb la meva filla amb qui esteu parlant. Doncs, on és? Ara vindrà. He d'esperar que vingui. Pots anar fent la lluança, la senyoreta? Senyoreta, de la mateixa manera que les estàtues de Manon feien sons harmoniosos quan il·luminaven els primers raigs de sol, jo ara em sento. Els mirats en un transport en veure aparèixer la vostra bellesa. Mireu tot el que s'aprèn estudiant, a dir coses ben boniques. Guapo, que eres guapo. Què us sembla? Que el senyor fa meravelles. I que si és tan bon orador com bon metge, serà tot un gust ser un malalt seu. Sens dubte, com faci les cures, igual que fa els discursos, Senyora, ja veieu que tothom admira el vostre fill. I us puc dir que teniu una gran sort de tenir un noi així. Senyor, no és perquè sigui la seva mare, però puc dir-ne que en tinc motius per estar-ne contenta. No té una imaginació gaire viva, ni el poc que podem veure en altra gent de la ciutat. Però justament això és el que fa que li pronostiqués molt d'estent. He escrit una tesi. He escrit una tesi. He escrit una tesi. Voleu llegir? Senyor, per mi és un objecte inútil que en aquestes coses no ho entenc gens. Us convido també un dia de... Us convido també amb el permís del senyor. Us convido també amb el permís del... Mira! Us convido també amb el permís del senyor a entretenir-vos a veure un dia d'aquest una dissecció sobre la qual he de parlar. Serà un bon esdeveniment, ella, home, que porten les seves promeses al teatre, però una dissecció és molt més elegant, Angel, aprofitant que hi ha el mestre de música, per què no ens canteu una cançoneta de les vostres als nostres visitants i amics? Què us sembla? Oh, i tant, senyor, esperava les vostres ordres. De fet, he preparat un petit fragment d'una obra que ha sortit fa no gaire. Si ens disculpeu. Estimador, et presento el fill de la senyora Diafoirus. Senyora, és amb tota justícia que el cel fa que us digui mare. Senyor, estic encantada d'haver vingut a temps per veure. Encara s'us pot veure... Senyora, m'heu interromput i això m'ha fet trasbalsar la memòria. Ara hauré de tornar a començar.
Senyora, és el Tomàs, tot. deixa-ho per un altre dia. Estimada, m'hauria agradat que haguéssiu estat aquí fa Oh, un moment. senyora. No sabeu tot el que us heu perdut. Angèlico! Angèlico! Vine, Angèlico. Dóna-li la mà i la promesa com a marit vostre, aquest bon noi. Si us plau, no precipiteu les coses. Almenys doneu dos temps per tal que ens coneguem. El deure d'una filla té uns límits. O sigui que penseu casar-vos triant el marit que us vingui de gust? Si el meu pare no em vol donar un marit que m'agradi, almenys li suplicaré que no m'obligui a casar-me amb un que no pugui estimar. Esperaré que em disculpin aquesta escena. Em sap greu. Jo vull un marit per estimar-lo de debò. N'hi ha d'altres, senyora, que només es casen per enriquir-se gràcies a la mort de l'home que prenen per marit. Avui trobo que en penseu molt i m'agradaria saber què voleu dir amb tot això. Jo, senyora? Què voldria dir que no digui? Sou tan ximple que no se us pot ni aguantar. Vos, senyora, podríeu obligar-me a dir-vos alguna impertinència, però jo us aviso que no tindreu aquesta sort. Aturat! No hi ha cap terme mig. Tens 4 dies per decidir si et cases amb aquell bon noi o entres en un convent. Estimada, no passeu en si que la faré creure. Oh, em sap greu deixar-vos ara, però he de marxar a fer un encàrrec. No pateixis, però passeu per cal notari per tal que redacti allò que ja sabem. Adéu, adéu. Adéu, cor meu. Ai, aquesta dona m'estima d'una manera inimaginable. Nosaltres també esteu condemnats? Si no us sap greu, m'agradaria que em diguéssiu com em trobo. Apa, Tomàs, que no el posa el senyor del trauràs. A veure si s'explica bé. Dic que el pols d'aquest senyor és el pols d'una persona que no està gens bé. Bé, el que cal és estar tranquil. I que no us tregui la contrària. Apa aquí, adeu-siau. Saluda, Tomàs. És l'hora dels adeus i ens hem de dir adeu-siau. Aquesta és la meva. Déjate la cosa no s'evita res. Apa, deixa de fer ridícul, que tothom t'està mirant. Perdoni, ells m'han obligat. Ja serà el cantiner! No hi va per ell! Aquest sí que no té remei. Tanqueu-lo, tornem-lo fins al final de l'obra. Ho sento, públic, hem coses del directe. Continuem amb la funció. Clinet, abans de marxar, vinc a avisar-vos una cosa que he vist. La vostra filla xerrant amb un jove. Un jove amb la meva filla. Sí, i la vostra filla petita era amb ells. Us ho podrà explicar. Feu-la venir, feu-la venir. Ai. Què voleu, papa? La meva mare us va dir que em volíeu veure. Sí, veniu. Seieu. Gireu-vos. Alceu els ulls. Mireu-me. Aquí. Què hi ha? Aquí. Què? No teniu res a dir-me? Si voleu per distreure'ns, us puc explicar el conte de Pec de Ruc o la faula del Corp i la Guineu que vaig aprendre no fa gaire. No és pas el que us pregunto. Doncs què voleu? Ah, Pineta! Sabeu perfectament què vull. Perdoneu-me, papa. És així com m'ho veiem. Què voleu dir? No us vaig dir que em vinguéssiu a dir tot
I avui no vull res. No, papa. No. No, papa. Segur? Segur. Una comedianta! No em voleu dir que la vostra germana i tu estàveu xerrant amb un jove. És que la meva germana m'havia demanat que no us digués res, però ara ja us ho diré tot. Quan era amb la meva germana, ha vingut un jove. I bé? Li he preguntat què volia, m'ha dit que era el professor de música. I bé? Després ha vingut la meva germana. I bé? Li ha dit, marxeu, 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 però ell no volia anar-se'n. Què li deia? Li deia no sé quantes coses, li deia això, li deia allò, i que se l'estimava molt. I després? Després s'ha posat de genolls davant seu. I res més? Després ha vingut la meva madrastra i ella ha fugit corrents. Oh, bé, bé. Aneu-vos-en i fixeu-vos-hi ben tot. Aneu. En realitat, ja no puc més. I bé, germà, què hi ha? Com us trobeu? Ai, germana meva. Molt malament. Què voleu dir molt malament? Pateixo una feblesa tan gran que costa de creure. No tinc ni força ni de parlar. Ja havia vingut, germà, per proposar-vos un partit per a la meva neboda Angèlica. Una fresca, una descarada, una impertinent. I abans que passin 2 dies, la faré entrar en un convent. Ah, això és una bona cosa. Estic contenta que la meva visita es vagi bé. I que tu la ara voleu que parlem una mica tots dos? Una mica de paciència, germana. Ara torno. Germà. Senyor, oblideu que no podeu caminar sense bastó. Ai, senyora Baralda, si vos no us preocupeu per la vostra neboda Angèlica, és capaç de fer-la casar amb aquest ninot de Tomàs. Faré tot el que pugui per convèncer el meu germà Tometa. Tot això és per culpa d'aquest burgot que li ha ficat al cap que està malalt i ara vol tenir un metge a casa. Però jo tinc una pensada per fer-li avorrir tots els metges. Ah, ves, que bé. Primer de tot, germà, us demanaré que no us encengueu durant la conversa. Ah, això ja està fet. Que no respongueu expressament a les coses que us pugui dir. Sí, Com és això que voleu casar l'Angèlica amb un metge que ja no vol? és que jo busco el gendre, que a mi em convé. Entesos? El que passa és que us heu proposat d'estar malalt, sigui com sigui. Quines animalades. Si no estic pitjor, és gràcies a les medicines. Amb el teu permís, De què va ara? prendré una mica de lavativa. Resulta més divertit. Una altra lavativa? Deixeu-ho per un altre dia i ara descanseu una mica. Senyor Forús, fins al vespre. O fins demà. Senyora, per què es fica on no li demanen? Quina cara! Em feu riure amb aquest atreviment. Com es nota que no esteu acostumats a veure cares precisament. Au, fora! Fora! Però li diré al senyor Forgot que no m'heu deixat fer la meva feina. Us en recordareu, Us en recordareu. Ai! Però qui has fet? Seràs la causa d'un terrabastall. Sí que és un fort de rebastall no prendre una lavativa. Un cop més, germans, que no te'n pots estar de la mania dels metges. M'agradaria que tinguéssiu el meu mal. Així xerraríeu tant. Però de quin mal? Em fareu empipar. M'agradaria que tinguéssiu el meu mal. Canviaríeu de llenguatge. Oh, aquí tenim el senyor Forgot. Acabo de rebre bones notícies a l'entrada de casa vostra. Prou! Diuen que aquí us rieu de les meves receptes i us negueu a prendre els meus remeis. Senyor, jo no... Això és un atemptat contra la medicina. Molt bé. Ja que us voleu posar bo per les vostres mans, Jo no en tinc pas la culpa. i ja que us heu negat a prendre els meus remeis, No, res d'això. us haig de dir que us abandono la vostra mala constitució amb la intemperància de les entranyes, la sang lacrimònia de la bilis, i la flatulència dels humors. Ai, Déu meu senyor.
M'agradarà veure com d'aquí a 4 dies estareu que no té cura. Ai, però senyor! Caureu en la bradispèpsia. Senyor Purgó! De la bradispèpsia a la dispèpsia. Senyor Purgó! De la dispèpsia a la pèpsia. Senyor Purgó! I de la pèpsia a l'agonia, portat per tanta folia. Ai, Déu meu, senyor! Ai, senyor! Ara estic mort! Què passa? Ja no ho puc fer! Ja sento que la medicina es veja! I per molta raó no volia que la gent us veiés fer les coses que feu. Ja, mi germana, amb les estranyes malalties en les que m'ha amenaçat! Va dir que d'aquí 4 dies ja no tindré remei! A mi, germà, quan us sento, em sembla que el senyor Portet té el fill de la vostra vida a les seves mans i que la llarga i les curses, segons li ve de gust. Acaba d'arribar un metge i diu que us vol veure. Feu venir! Quina sort, un metge que se'n va i un altre que ve. Senyor, deixeu-me que us visiti i us ofereixi els meus serveis. Oh, i tant, oh, i tant! I ben agraït que us n'estaré. Renoi, si sembla la mateixa toneta. Sí que s'assemblen força, sí. Un moment, he d'anar a donar unes ordres al meu criat. Ja torno. És bastant a la toneta. He llegit coses sorprenents sobre aquesta mena de semblances i actualment n'hem vist que confonien tothom. Què em cridàveu? No, jo no. No res, m'ho havia semblat. Doncs no. Això vol dir que estàveu parlant de mi. M'han xiulat les orelles. Sí, ja ho sé, però tinc molta feina i ja l'he vist de sobre. Si no fos que els he vist a tots dos, em penses que som millors. Ja em dispensareu, Fantàstic! Clavat. Us diré, senyor, que no he pogut estar-me de visitar un malalt tan famós com vos. Jo, que sóc un metge que va de ciutat en ciutat i de poble en poble, en busca de malalts dignes de la meva ciència. Res de perdre el temps amb aquestes galindaines de febrasses, vapors i migranyes. Jo vull malalties de més gruix i empenta, bones febrasses, trasbalsos de cervell, bones inflamacions de pit. En això tinc èxit. Us agraeixo les consideracions que em teniu. Vejam aquest pols. Si us plau, aquest pols fa el ximple. Qui és el vostre metge? Ai, senyor Purgó. No em sona gens aquest nom. Deu ser un aprenent. No consta entre els grans metges que he apuntats a les meves llistes. I de què diu que esteu malalt? Ell diu que del fetge, però d'altre creuat. Ja veig, senyor, que em mireu molt fixament. Quina edat us penseu que tinc? Jo crec que tot estirar deveu tenir entre uns 26 i 27 anys. En tinc 90! 90! Quin bé tan jove i volem per tenir 90. Colla d'asses! Vos esteu malalt del pulmó! El pulmó, Sí, què sentiu? de tant en tant, un mal de cap. Justament, el pulmó. A vegades veig com una boira als ulls El pulmó. i un cansament de braços i cames. El pulmó. I algun cop mal de ventre. El pulmó. Què teniu gana? Sí, senyor. El pulmó. Que us ve de gust beure una mica de vi. Sí, senyor. El pulmó.
que en haver dinat us agafa una soneta. Sí, senyor. El pulmó us dic. I què us diu el vostre metge que mengeu? Escudella, Ignorant! aviram Ignorant! i, sobretot, el vi aigüet. Ignorantus, ignorantum! El vostre metge és un tales. Vos us heu de prendre el vi ben pur per espessir la sang. Però què feu amb aquest braç? Què? No veieu que s'emporta tot l'aliment i l'altre no n'aprofita? Jo me'l faria tallar de soca arrel. Alça! I aquest ull dret? Jo me'l faria arrencar. Alça, i per què? No veieu que fa nos a l'altre? Quan abans us ho arrenqueu, millor veureu amb l'altre. No em corre cap pressa, ja us ho diré. Bé, dispenseu-me, se'm fa tard. Ja tornaré un altre dia. Aquest metge sí que sembla espavilat. Sí, però què vols que et digui? Això de voler-me arrencar un ull i tallar-me el braç. Però què feu? No m'ho cap prendre el pols, i no estic tan malalta, jo. Quin un de metge em volia prendre el pols? I ara, germà, què us sembla si parlem una mica de la meva neboda Angèlica? I també podem Ja sé on vols anar a parar! Tu! Com la meva dona! Doncs mira, parlant clar, tant com que la caporaleria dels metges, no puc entendre el sofriment que tens per aquesta dona. I com et deixes enxampar totes les trampes que et para? Senyora, no parleu així de la seva dona. Una dama que no fa mai comèdia i que s'estima el senyor. Ai, una cosa que no dir. Pregunteu-li quines manyegaries em fa. Ai, sí. Quin negre provoca la meva malaltia. Ben cert. Com em buido tot. Sí, segur. Voleu que li demostri com la senyora estima el senyor? Em deixeu que li demostri, senyor? Com? La vostra dona està a punt d'arribar. Vos aneu-vos estirant aquí al llit i feu-vos el mort. Ja veureu quin sentiment quan arribi. D'acord, anem. Ai! Què passa, toneta? El senyor s'ha mort! El vostre marit és mort! Que el meu marit s'ha mort, però què dius? Sí, està allà, estirat al llit. Segur? Segur? Sí, segur. Mira tal. Gràcies, Déu meu, per fi m'he desempallegat d'aquest tros de plom inútil. Jo em pensava que havia de plorar. Que no val la pena, que era un home que feia nosa a tothom. Brut, fastigós, ple de lavatives i medicines a la panxa, tossint, mocant-se, escopint per tot arreu. Renoi, quina oració fúnebre. Arreglem-li les claus, hi ha diners i coses, hem d'agafar. Pep! A poc a poc! Que ningú no és mort! Sí, senyora esposa! És així com m'estimeu? Mai m'ho hagués imaginat de la vostra dona. Bé, ara torna la vostra filla. Feu-vos el mort un altre cop? A veure què passa. Doneta, què et passa? El vostre pare s'ha mort. Què dius, Doneta? El pare és mort? Sí, mira l'han tirat al llit, no es mou. Ai, sant dels cels, quines gràcies, senyor. Ai, morada mia, perdre el pare, l'única cosa que em quedava al món. Ningú no el trobaré després d'aquesta gran pèrdua. Ai! Angèlica, què tens? Per què plores? Ploro d'amor del meu pare, del que m'estimava. Jo que venia perquè em deixés casar amb tu. No, clar.
no em parlis d'això ara, no estic per a res. Pare! I després de perdre el pare, ja no vull ser d'aquest món. I renuncio per sempre més. Filla! Soc jo, filla! No en soc pas de mort! Ai, pare meu, quina sort! I quina sorpresa més agradable. Però, si no sou favorable a la meva inclinació de cor, si em negueu el clan per marit, almenys us suplico que no m'obligueu a casar-me amb un altre home. És tota la gràcia que us demano. No podeu resistir-vos, senyor. Sereu insensible. Així encara sóc a temps de demanar-vos que em deixis casar la vostra filla. No! Res d'això! I per què? Perquè la meva filla només es casarà amb un metge. Amb un metge i et podràs casar amb ella. Per la vostra filla estic disposat a tot. Però això de fer-se metge no hi veig pas per què. Tranquil, germà! Feu-vos metge a vos mateix i tot hi és. Però com vols que jo ara em posi a estudiar grec i llatí? No cal, home, no cal. Tan bon punt que hagin escapat al ladró de metge tindràs tot el que et fa falta per ser un gran metge. I això com es pot fer? A casa vostra? A casa meva? Sí, tinc uns amics de la facultat que vindran al vespre i no us costarà res. Apa, aneu a vestir-vos com cal. Està bé, ara veurem. Què hi enteneu per uns amics de la facultat? Quins són els seus projectes? Divertir-nos una mica aquest vespre. Però, estimada tieta, em sembla que us burleu una mica massa al meu pare. Però, estimada neboda, no és tan burlar-me, sinó adaptar-me a les seves fantasies. Tot això queda entre nosaltres. Apa, arreplegueu